Avui és una jornada, un acte especial. És l'acte de comiat de companys, dels nostres companys que han treballat al llarg de l'any 2008, van deixar la nostra organització, diferents causes. I per nosaltres és una alegria, es fa il·lusió poder-vos fer aquest acte de comiat. Demanaria, sisplau, a l'equip de direcció que pugi a l'estrada. À la mer aujourd'hui, tous mes souvenirs, tous mes mots. J'ai jeté une bouteille et un peu de ma vie. J'ai perdu ma voix, l'ancien, mais pas l'envie. J'ai jeté une bouteille à la mer aujourd'hui. J'ai jeté une bouteille à la mer. Ce matin, j'ai mis une bouteille à la mer. Au son d'un violon de verre, j'ai jeté les meubles, mon anniversaire, les nouvelles, les papiers, un pétard et ta mère. J'ai jeté une bouteille à la mer aujourd'hui, l'encre imprime. Nosaltres, una part important de les nostres vides, les hem dedicat en un món sanitari. Són molts dies i moltes nits passades en l'hospital i al centre de Limes. Hem conegut molts companys i companyes. Uns han arribat a aquest punt abans que nosaltres. Altres segueixen al peu del canó, però tots ells formen part de les nostres vides. D'altres persones que hem tractat en el nostre treball diari, sense oblidar els malalts entre ells, segur que han contribuït al que nosaltres som avui. Quan jo vaig començar a treballar a l'Hospital del Mar, teníem una xeringa de vidre i una agulla per 40 malalts. Els avenços han anat en parell amb l'evolució positiva que ha gaudit la nostra societat els darrers 30 anys. Amb els últims anys que he treballat a l'Hospital de l'Esperança, ja està tot informatitzat. Molts dels estris cansants que fem servir per la feina diària amb els malalts són d'usar i tirar. I penso que fem una feina ben feta, tenint el malalt com a principal actor de l'obra. Però el que personalment ha estat molt important per mi és que molts de vosaltres heu estat com una segona família. Sempre us he tingut al meu costat, tant en els bons moments com en els dolents, i he sentit el vostre afecte i ajuda. I no vull dir cap nom en particular perquè no deixaria molts. Com ja sabeu, jubilar ve de llatí jubilatum. A més de voler dir que s'experimenta una alegria viva, vol dir eximir de la feina a una persona i assenyalar-li una pensió vitalícia. Jubilats i jubilades? I jubilades i jubilats? Què estem pensant? Fem una manifestació de rebel·lia? Perquè ara que el temps no hauria de comptar per nosaltres, l'empresa ens regala un rellotge. Et diuen. El que no pararia de fer és de donar-vos les gràcies a tots. Des de l'última planta fins al soterrani i a l'últim racó de Limes. I també a tots els que no han passat per aquí i que ja no són. Per mi, durant aquests 35 anys, heu estat com una gran família. I com bona família, sempre us he sentit al costat. Us estimo molt a tots, una patata i una paella. Jo no sabia quan havíem fitxat el Pau, que sou que s'ha incorporat aquest any, també fitxàvem un sobre. Avui, a l'acte d'avui, hem volgut donar un aire diferent. Segurament ja, durant tot aquest temps, hem anat veient diferents persones que hem format els equips directius. Per tant, nosaltres sempre heu estat on ha estat, però nosaltres no. De totes maneres, us vull agrair, com deia el Pau, a tots vosaltres que avui estigueu aquí, perquè per nosaltres és molt important comptar amb la vostra presència en el dia d'avui aquí, i a tota la claca que heu vingut
a tots els companys, companyes d'ells, que heu volgut acompanyar-los en aquest dia d'avui. Jo ara estic convençut que molts de vosaltres heu passat tota la vostra vida professional a l'IMES. Malgrat això, oportunitats de deixar la nostra organització segur que no han tingut. I malgrat això, vosaltres veu decidir continuar amb nosaltres fins l'any passat. Això segur que ha representat, doncs, tal com ens comentava la companya abans, en moments difícils, moments que la institució, doncs, segur que no han estat fàcils, perquè en canvi els han superat, però que estic segur que avui, en el dia d'avui, el que recordeu i el que teniu, el que omple els vostres pobles avui, m'agradaria que fossin tots els bons moments que han passat a casa nostra, aquesta casa que és l'únic. A mi m'agradaria, i vaig insistir també l'any passat, que insisteixo molt aquest any, que no signifiqui aquesta nova etapa per nosaltres, també com ens comentava ara la Maria, no fos una ruptura amb ells. Per part nostra no volem que això passi. Per part nostra no volem que això passi. De fet, el que ens agradaria més poder comptar és aquesta marca de gent. Perquè vosaltres, els que esteu a baix, els que esteu aquí a dalt, constituïm un grup de professionals que som els que donem vida a aquesta organització, a aquesta institució que tant ens estimem, que es diu IMES. M'agradaria, dintre d'aquesta continuïtat, que l'organització fos capaç de facilitar la continuïtat vostra, que seria interessant que poguéssiu estar connectats amb nosaltres a través dels medis d'aquesta informàtica que tenim ara. Per tant, permeteu-nos, ja per acabar, agrair la vostra feina, la vostra dedicació, el vostre temps, les vostres il·lusions, o temps, espero, a la nostra organització, desitjar-vos a totes i a tots molta sort i un fill sempre. Moltes gràcies. Un moment de respecte, eh? A veure, vosaltres, baixeu d'aquí un moment. Ja està, ja està. A veure, tant de tot, tant de tot. No, la veu pa que, hija. Un moment. A veure, sí. Hòstia, un moment, coi. Un moment. Hòstia. Aquí, aquí, ha pujat. Que si el director de no sé què. El house, també. Que si el house. Ha pujat tothom? Que si los jubilats. Que si los representants de los jubilats. Tothom parlant i tothom parlant. I nosaltres què? L'usuari què? Nosaltres tenim un currículum que no per això trencarem. Vale? I llavors portem molts anys i estem molt agraïts també nosaltres com a usuaris a la seva tasca. Clar, i per això muntar una plataforma, que la plataforma meu mail organitzada... Bueno, plataforma d'associació, per entendre'ns una mica. De malalts, exmalalts, usuari, exusuari difunt. Nosaltres com a usuaris hem de preguntar les coses tres vegades. Sempre. Quan demanarà la prova? Quan demanarà la prova? Que resulta que va venir per un nyero, per un nyero que tenia al peu, i va acabar amb un triple bypass, eh? Hòstia, Pere, tio. Hòstia, Pedro. Hòstia, Pedro, tio. Jo te porto un gol, saps què vull dir, Pedro? Hòstia, jo estic aquí gràcies al Pedro. Ah, la Ponxita, la Concepció andava que no me feia ràdio, perquè jo el tema ho heixo trencat que el domino molt bé, saps què vull dir? Bueno, tenia tant de ràdio que agafava l'aturador i s'enxegava sola, o sea, estava super ràdio. La cosa està en que aquí estem dient que bé que veu treballant, tot molt content i tal, i hòstia, i aquí anàvem a dir adeu i que marxessin com si fos un funeral. Ah, no, hòstia, aquí fiesta, no?